bon dia. Avui m'agradaria ensenyar-vos, presentar-vos un producte que és exquisit de la Casa Massada. Es tracta del contorn d'ulls de la línia Masmet i que té 5 funcions en una. És un contorn d'ulls especial per a pell madura i, com veureu, té un capçal metàl·lic que és ergonòmic i va molt bé per ajudar a posar el producte. Com he comentat abans, és per pells madures i llavors té la funció de, a nivell circulatori, ajuda a drenar tot el que és el contorn d'ulls, les bosses, tant siguin de líquid com si són de greix, ajuda a aixecar la parpella, la part de dalt de l'ull, ajuda a reomplir les arrugues, inclòs les més profundes, i també ajuda a millorar el to quan hi ha una ullera fosca. Aquest producte conté ingredients epigenètics que el que fan és treballar la cèl·lula des de l'interior cap a fora. És un concentrat d'actius naturals i tot això fa que sigui un producte estrella. I ara us ensenyaré com s'ha d'aplicar perquè sigui molt efectiu. Primer que res, prepararem una miqueta de crema, com un granet d'arròs, i anirem depositant-lo escampat per tot el voltant de l'ull. Després l'escamparem fent ziga-zaga 3 vegades, amunt i avall, per sota i per sobre de la cella. Després ho farem donant toms, tot rodonet, tot el contorn d'ulls, a dreta i esquerra, 3 vegades. I farem com si estiguéssim planxant o esborrant les arruguetes del contorn dels ulls i també des del mig de les celles. També una altra manera de fer seria fent rodonetes al voltant de tot el contorn de l'ull, endavant i enrere, com si féssim el símbol de l'infinit tota l'estona, per dalt i per baix de l'ull. També farem com si esborréssim les arruguetes del contorn dels ulls i amb els dits acabarem d'escampar el residu de la crema que no s'hagi absorbit. I així, amb petits tocs, ajudarem a acabar d'absorbir el producte. I passarem a l'altre ull i farem exactament igual. Així doncs, ja sabeu, si teniu una pell madura, us aconsello per al contorn d'ulls el 5 en 1 de Massada de la línia Masmet. Us encantarà i veureu els resultats en poc més de 3 setmanes.